Hoy vemos Moncada a través de Salva Chiralt. Salva nació en Moncada en 1971, estudió en el Colegio San Jaime Apóstol y desde bien pequeño el deporte ha formado parte de su vida. A los 12 años empezó jugando a fútbol, pero el primer día le metieron 11 goles y ahí se dio cuenta que el balón no era lo suyo. Es por ello que se apuntó al gimnasio Chondolí, situado en la calle Madrid y regentado por los Kim, dos hermanos coreanos que residían en Valencia. Fue allí donde Salva se enamoró del taekwondo. En 1992, los hermanos Kim deciden cambiar de aires y les ofrecieron tanto a Salva como a su hermano Vicent traspasarles el gimnasio. Desde entonces, miles de moncadenses han formado parte de la historia del gimnasio Chiralt, pasado, presente y futuro del deporte de Moncada, que hoy vamos a conocer. Bon dia, Salva. Bon dia, Jesús. Moltes gràcies per acceptar la entrevista en Moncada a través de... I el primer que ens agradaria saber de tu és què recordes tu de la teua infància en Moncada? Pues jo records que tinc, la veritat és que són prou agradables. Jo recorde jugar molt en Montcada. En Montcada hi havia molts descampats, hi havia molts campeig que es transformaven ràpidament en camp de futbol. I jo recorde això, de jugar molt. Recorde, per exemple, també que me ve ara així al cap és el que serà la biblioteca de Montcada, antes era l'Ajuntament de Montcada, no era carrer peatonal. El que serà el pàrquing que tenim així davant, això antes era el Mercat Nou, que jo ara quan de vegades dic el Mercat Nou, quin Mercat Nou? Me diuen, això no és el Mercat Nou, això és un pàrquing, però això era el Mercat Nou, això és el que jo recorde. Un poble jo tranquil·let i que podies jugar en el carrer, no hi havia ningú problema i això és el que jo recorde. I de jugar en el camp i en els solars que n'hi havia per Moncada, arribes al món del taekwondo. Ens pots dir com arribares al món del taekwondo? Com va ser Salva en el taekwondo? Pues això t'ho explico ràpid. Com a tots els xiquets ens agradava el futbol i van decidir anar a apuntar-se al futbol, al camp del futbol del Patronato, perquè antes era així el camp que teníem. I en el primer entrenament el meu ídolo era Pereira, era un porter que n'hi havia en el València, i era el meu ídolo. I jo pues, me pensava que era un fenòmeno de porters. I anàrem al primer entrenament, i en el primer entrenament me ficaren de porter, que jo era el que volia, que me ficaren de porter, i me clavaren, crec jo, que van ser 11 gols. A partir de 11 deixaren de comptar. I jo acabarem l'entrenament, van renyir entre els que van jugar allí, acabarem aguantades fora de l'entrenament, fora del camp de futbol. I jo me dono compte que això no era el meu, però bueno, seguia jugant, no? Però un amic meu que venia, després de pegar-se i aguantar, em digué, Salva, per què no s'apuntem a algo de lluita? I jo digué, pues mira, el que n'hi ha per Montcada. I com també estàvem molt influenciats, perquè antes estava el Cine Ateneo, antes m'has preguntat el Cine Ateneo, que ficaven dos pel·lícules i quasi sempre una era de Bruce Lee o era de Kung Fu de Roïns, no? Però la veritat és que ens agradaren. Pues vam descobrir, per mitjans d'uns amics, José Miguel Gantes, Juan Carlos, Vicente Pérez, que feien taekwondo en el carrer Madrid. Nosaltres no sabíem el que era el taekwondo, nosaltres havíem sentit parlar del karate, del judo i del kung fu. Pues allí que anàrem nosaltres, no? A veure el gimnasio aquell. I així ens començarem nosaltres. Entrarem allà en aquell gimnasio i preguntarem, ens atengué un coreano, nosaltres era xino en aquella època. I res, ahí es començarem nosaltres a fer taekwondo i a conèixer el que és el taekwondo. Entres en el gimnasio Chondolí, que va ser el introductor del taekwondo en Moncada. ¿Y cómo era ese gimnasio? Correcto. A València arribaren 2 mestres coreanos. Crec que primer va ser Kim d'Artes Gràfiques i després vingué a les poques setmanes Lee, mestre Lee, que va ser el que muntà els gimnasios Chondolí en València. Crec que n'hi havia 4. I uno era el de Moncada. Jo recordo un gimnasio que tenia una entrada menudeta, una recepció, que n'hi havia allí un sofà de menjador, una taula, un passillet molt menudet, un vestuari molt menudet i un tatami, que ara seria un tatami menudet. ¿Vale? Era un gimnasio, pues lo que n'hi havia antes, molt modest. I després tenia fora, tenia una terrasseta que tenia 4 peces de ferro
i ahir antes se feia peses. I en això ens sobrava per entrenar, perquè per entrenar ganes, no fa falta molta història. I així és quan jo recordé el gimnàs, molt menudet, molt modest, però la veritat és que una qualitat de gent com Alberto de Vétera, com Pepe Tamarit, con la dona con virtudes, gent que enseguida me van acollir com si estiguera fent taekwondo tota la vida. Entonces me va ser algo molt agradable, perquè va ser, jo encara que anava a la classe de menudeig, que també hi havia gent, pues, els meus, com Mariano, José Miguel Gantes, Vicente Pérez, Juan Carlos també estava, no? Pues la veritat és que t'acollien pues, molt bé. I què recordes dels dos esquimitos, no? Kim Li-yul i el seu germà Kim Hin-yul, que eren els que regentaven, els que introduïren el taekwondo un poquet en Montcada. Sí. Què recordes d'ells dos i del club, del Chongdoli? Pues molt serios. Jo recordo la primera vegada que jo entré, allí no parlava ningú, allí no se feien bromes, entraves, fes el saludo, cabotar, fes combat, fes el saludo, acabaves, fes el saludo, estaves fent el saludo, el vies per el carrer, feies el saludo, no? Entonces era algo molt respetuós, molt que no se veia, jo no ho havia vist mai en la vida en ningun altre lloc, no? Però tenia el seu encant, perquè també n'hi havia una part de... Ells eren gent més xela que nosaltres, no érem... Però siempre tenías algo de cariño y siempre tenías algo de... Entonces, era un contraste aixina que entre que molt respetuós, molt dur, molt militar també. Sobretot quan vingué el germà menut, que ell venia directament de la mili, jo recorde que en les classes era 100. Cuando comencé a hablar, 100 patadas, 100 tal, creo que no sabía contar y pues no. Pero es que de las primeras veces que es comenzó a soltarse, dije una vez 100 patatas, pues allí está bien, pues ríquense, me recordé yo, pues 100 patatas. I el club, el gimnàs, creix perquè comença a anar moltíssima gent del poble i de fora del poble, sí. I se té que traslladar i se trasllada a l'actual ubicació, Fernando el Católico, que és on estem ara. Com va ser ese trasllat i ese canvi? Pues aquell gimnàs ja se quedava menudet, I la veritat és que ells van fer molt per a difundir la cultura coreana, sobretot el taekwondo. Jo me recordo que ells feien moltes exhibicions, no solamente Kim, sino que se reunían tots els coreanos d'Espanya i al millor en el seminari te feien una exhibició que era un espectacle. Quan podien t'invitaven i t'ensenyaven el que era el menjar coreano, te ficaven alguna pel·lícula de cine de lo que era la cultura coreana, ¿no? Perquè ells vingueren així a difundir pues no només el taekwondo, sinó l'art coreano. I molta gent se pensaven que l'únic que n'hi havia eren xinos quan veiem a gent en els ulls rasgaets i no, i resulta que estos eren coreanos, no? I com jo suposo que s'aniria bé i van trobar este local que era més gran, pues se vingueren així, a l'avinguda Ferran el Catòlic. Es començar en el tatami, en una sala de peces molt menudeta i en un squash. Y en una sauna, que això era un gimnasio enorme para la época, era bueno, que ahora se queda menudeig, ¿no? Ahora es una otra filosofía, pero ahí es comenzar en Skims. Ahí hasta aquella época era Chongdoli y ahí va a ser el cambio de Chongdoli a Kims. Se traslladeu així, continuen els germans Skims actuant així, entrenant i formant a gent, però arriba un moment en què ells vos ofereixen quedar-se en traspàs el local, tant a tu com al teu germà Vicent. I crec que inclús per a tindre més formació, per a tindre més coneixements, arribareu a anar a Corea per a formar-se i per a conèixer-nos. Pots contar un poquet com va ser aquesta evolució de Skims a Chiralt? Sí, pues ya yo casi todos los días estaba ya así. Yo pasaba casi més hores así que en casa o estudiant. Però la veritat, jo recordo que tirava així moltes hores. Tiràvem moltes hores. Tu també te recordo que tu també venies molt així, entràvem a les 6 del matí, podíem quedar antes d'anar a l'escola, vindre, anàvem a córrer a lo que antes eren els camps de rugby, que ara són els mataderos, no?
veníem així a les 7 del matí, se dutxàvem, se anàvem a escola, tornàvem per la vesprà, fèiem així més hores que... I pues, van continuar i la veritat van tindre una bona relació, a part en el tatami, pues, a vegades anàvem a sopar i a partir d'ahí pues, ells tenien altres inquietuds. Jo crec que ells tenien altres inquietuds. Quim, el germà major, li agradava la medicina, es comença a estudiar la medicina coreana, l'acupuntura, que també ho mesclava l'acupuntura, i ell va decidir, i el germà, pues, un anar-se'n a Barcelona i l'altre seguir en el taekwondo, però seguir en Paterna. ¿Vale? Entonces van decidir, van proposar quedar-nos el gimnàs, el meu germà Vicent i jo, que estàvem molts anys en ells i anàvem a seguir en la mateixa escola i en les mateixes tradicions i nosaltres pues, vam fer l'esforç i vam acceptar el traspàs. I després d'estar així i de quedar-se el gimnàs, pues, van continuar formant-se mestres que n'hi havia en València, coreanos, mestres espanyols també, molt bons. I van decidir també pues, pegar el pas i anar a Corea, conèixer un poc més. I en l'any 95 jo m'anava a Corea a seguir un poquet d'aprenent. Allí vam competir també en un Open Mundial que es diu el Hanmadan, que és molt conegut allí, ¿vale? Que és un campionat de punces. Així no se fa o no se feia antes, ara crec que sí que se fan. De punces, de tècnica, de trencaments, de saltos d'altura, de saltos de... La veritat és que fan allà un espectacle i van decidir competir. Jo anava en el que ara és el secretari de la Federació Espanyola, José María Pujadas, i van representar a la selecció espanyola. Ell quedà el primer en la categoria de punces, en la seva categoria. Jo quedé el tercer en aquella època, en l'any 95, me'n recordo jo. I vam aprofitar, estiguem allí un mes. Ell me presenta a molts mestres, ¿vale? Vaig contactar amb mestres de Hapkido, mestres de Taekwondo, i després Vicent va seguir també en la vertiente del Hapkido. El Hapkido és un art marcial que també van introduir els coreanos. Primer van introduir el Taekwondo i després van introduir el Hapkido. El Hapkido el treballen molt allí la policia, que és per a controlar. No peguen tant, entonces poden controlar més al malo, ¿no? Entonces Vicent se va especializar en esa rama y se van allí a examinarse. Va a ser dels primers que s'anà a Corea a examinar-se de Hapkido. I jo me n'anava en el 95, jo crec que Vicent se n'anava en el 97 i després se'n torna a anar. Però ella anava exclusivament a fer Hapkido i a aprendre més Hapkido. I quan comenceu vosaltres la nova etapa, com van ser els inicis? Tens alguna anècdota dels vostres inicis ja sense la tutela dels vostres mestres, dels quimitos? Pues així tingui, la veritat, tingui una ajuda molt important que va ser primer la de Quim, que encara que m'ho traspassar, ell venia molts dies a les classes i m'ajudava o estava per així. I després tingui una ajuda també molt important en els cinturons alts que n'hi havia, que eren més alts que jo. Bueno, tu saps que sempre n'hi ha un respecte als cinturons alts. Pues aquests cinturons alts també se ficaren dins de la meva classe i van acceptar que jo donava classe i van ser els que més m'apoyaren. Gent que ja feia taekwondo des de molt més antes que jo, com jo t'he dit, com Alberto de Vetera, com Pepe Tamarit, com molta gent que feia ja taekwondo, però jo sí que vaig tenir un apoyo molt important per part d'ells, que era molt important perquè eren cinturons que eren més alts que jo, era gent que ja estava molt més temps que jo fent taekwondo en Quim. Entonces, ells van fer també de fil per a que la gent, quan se n'anà al coreano, que això era algo molt important, pues van seguir en un espanyol, que en categoria pues seria menys, seria com un brasileño jugant a futbol i jo què sé, però ells sí que me tiraren una maneta ahí que va ser molt important tant a mi com al meu germà Vicent. Bueno, pues després d'aquesta transició, com va el gimnasio actualment? El gimnàs va bé, no se poden queixar. El gimnàs estem fent ara 3 arts marcials, ¿vale? El taekwondo. En el taekwondo hem tret també campions, hem tret molts campions de València, hem tret campions d'Espanya, Jesús Ruano o Gonzalo Fontestat. Gonzalo Fontestat ha sigut campió d'Espanya i ha sigut mundialista en Turquia, ¿vale? I després he tingut molta gent
que no han sigut campions, però han sigut grans taekwondistes, que no té, a vegades tu saps que no té res que veure. Per una part fem el taekwondo, des de 5 anys fins a 60, 70 anys, fem un taekwondo deportiu i un taekwondo art marcial, que qualsevol a qualsevol edat pot fer-lo. Després també fem el hapkido. El hapkido és un art marcial que està més enfocat a lo millor a la defensa personal, el fan molts funcionaris de presons. I després nosaltres també fem una espècie de, diguem, defensa personal professional, que està encarat a gent que és professional, tant com siguin policies com funcionaris de presons, com ara estem treballant molt en cuidadors de persones malaltes o en malalties psíquiques. Cuidadors en residències, vingueren fa anys, els treballadors de lo que antes era IVADIS, que era SIVAS, Instituto Valenciano de Ayuda al Discapacitado, que tenien una problemàtica i era que els usuaris que tenen els agredien. Però passa que aquests usuaris no són usuaris que són gent mala, sinó que tenien algun brot o alguna crisi, no? I els agredien, o els agredien als cuidadors o els agredien entre els usuaris i no sabien com fer front a aquestes agressions i tampoc volien fer tècniques de karate o tècniques de judo perquè realment aquesta gent és gent malalta, no és gent mala. Entonces volien fer una defensa personal en sensibilitat al usuari. Entonces van a desarrollar un programa que se diu SANA, Sistema de Autodefensa No Agresivo. El van desarrollar exclusivament per a ells, que ara ho s'ha expandit un poquet més, no? I els ensenyem a reduir, a controlar o a saber separar a usuaris que estan pegant, com fer-los per a que ells no els llastimen. Això és un poquet el que estem treballant ara molt, no? Que això està englobat dins d'un sistema que se diu SCAPA, que és Sistema de Control, Autodefensa i Protocolos d'actuació, que és com tenen que saber actuar des de que veuen l'inici d'una agressió fins com controlar-los. Això és un poc el que estem estudiant i el que estem calentant el cap, perquè n'hi ha situacions com en residències, però també han treballat a Aguas de València o per a les ITVs també, que tenen agressions i no saben com, i tenen que eixir d'aquest apuro. Els expliquem com tenen que actuar des de que veuen una possible agressió, des de el vocabulari gestual fins quan acaba l'agressió, que potser pot passar o no pot passar res, però que sàpien estar. Sí. Pues molt bé, sabem que fa uns mesos el Quim, el més xicotet, faltà, per desgràcia, i el més major està en Barcelona. Pues agradaria saber si manté relació amb Quim, si saps com li va la vida, si manteniu pregunta habitualment. Sí. En Quim de Paterna, que falta fa poquet, tenia una relació quasi mensual, se veiem, o quedàvem per sopar, o se passava per així, o jo si me passava per Paterna, pues me passava i el saludava. Quim està en Barcelona i no tinc una relació tan habitual, però sí sempre el quirde. Quan vaig a Barcelona li faig una visita, tenim molt bona relació. I ara que falta Quim de Paterna, pues tinc una molt bona relació en el fill. El fill també està portant al seu gimnasio i en lo que siga, pues jo li tiro una maneta en la meva experiència i el que faci falta per a que ell pugui portar aquesta escola, també tradicional de taekwondo, pues endavant. I en els dos Quims, pues, sempre tinc molt bona relació i l'he mantingut. Una relació de mestre, amb molt de respecte, perquè van ser els primers mestres, encara que jo després he tingut altres mestres d'altres estilos, com en el Wing Chun, que he tingut a Víctor Gutiérrez o a molts mestres, però ells van ser els primers i estic molt de respecte. Pues moltes gràcies, Salva. Per a concloure l'entrevista, sempre demanem als nostres entrevistats, a les nostres personalitats, que es definisquen Montcada en 3 paraules. Pues ahí te llance els reptes. En 3 paraules no sé, però Montcada, pues per a mi és tranquil·litat i és casa. La veritat és que quan te'n vas fora, vens de viatge i ja entres per el camí de Montcà i ja et fas,
mira, ja estic en casa. I ja tens aquesta tranquil·litat de que estàs en casa, la comoditat de Montcada, que no és ningú poble espectacular, però no li falta de res, i és el meu poble, i molt bé, jo. Què vol que te diga? De Moncaero. Bueno, pues Alba, moltíssimes gràcies per l'entrevista i espero que te vagi molt bé. Moltes gràcies, Jesús.